Aquí estem entrant ja a Sant Llorenç de Savall. Farem l'últim tram fins a arribar a baix. Okay. Ja hi ha a poc a poc. Que es vegi la ciutat. A la dreta. Entrem al poble. I aquí, doncs, bueno, poder deixarem aquí. Ok? Bon dia, noi. A les 10 en punt entrem a Sant Llorenç de Savall. Ok.